Bocairent està immers en abril, el mes de les paraules, un cicle cultural que ompli de vida i literatura aquesta població de la Vall d'Albaida. I aquest cap de setmana, com a gran final, s'està celebrant la 17a edició de la Fira del Llibre, a la plaça de l'Ajuntament, envoltat de literatura i de la màgia de l'entorn bocairentí. La veritat és que estem contents, no? Bocairent arriba a la 17a edició de la Fira del Llibre, això vol dir que és una activitat consolidada i el públic al llarg d'avui, dissabte, doncs està acudint. Dissabte de matí sol ser un matí més fluixet, però hem tingut prou de moviment, ara de vesprada que també està prou animat i confiem que demà, diumenge, per tancar també un poc la jornada de festa de la lectura i festa del llibre, doncs també tinga bona acceptació cadascuna de les activitats que hem preparat. La plaça de l'Ajuntament s'ompli d'estands de llibreries i editorials arribats de diferents indrets de la zona. Una oferta variada que ens permet descobrir llibres per a totes les edats i gustos, en un ambient acollidor i ple de cultura. És curiós, l'experiència és una experiència única, inoblidable, irrepetible. Que vinga un xiquet i que vulgui un llibre d'endevinalles o el conte que he escrit sobre el llop i que me'l demane que li el dedique, per a mi això és un plaer, és una cosa gran. A més de passejar entre llibres i novetats editorials, els visitants poden gaudir durant tot el cap de setmana d'activitats per a totes les edats. Contacontes, tallers infantils, presentacions de publicacions, exposicions... I no oblidem que entre totes les persones que facin compres als estands se sortejarà un xec de 150 euros per a gastar en comerç local. Jo li diria que si pogueren que no s'ho pergueren, no? Sempre dic que és una fira modesta, una fira humil, però jo crec que és una fira que al final tractem durant un cap de setmana de modestament i humilment posar en valor la literatura, posar en valor els llibres, posar en valor tot el sector editorial. I en aquest sentit trobarien activitats diverses, punts de venda de llibreries de Bocairent i dels municipis del voltant i, com dic, una oportunitat de al carrer, a un dels punts emblemàtics de Bocairent com és la plaça de l'Ajuntament, celebrar la importància que té els llibres, que té la literatura, que té la cultura i, en definitiva, que si no han estat, els convidem a estar en pròximes edicions. La fira reuneix llibreries i editorials de tota la comarca, oferint una selecció especial, des de les obres d'autors i autores de la nostra terra fins als llibres més venuts del moment. Una oportunitat única per a descobrir novetats, retrobar clàssics i omplir-nos de lectures en una època on el llibre torna a ser el gran protagonista. El que més es ven sempre és literatura infantil i de juvenil també. Després alguna cosa més de narrativa per adults, excursionisme, plantes... Sí, és el que més s'està venent. Bueno, a mi me pareix que és molt interessant que els pobles dediquen un espai al llibre, que facin que els xiquets puguen acostar-se al llibre, els xiquets són els futurs lectors i la lectura és una forma, una garantia de no avorrir-se mai. Me pareix que és una connexió molt bona amb la tradició i amb la cultura i crec que és necessari no que ho facin aquí a Bocairent, sinó que ho feren en tots els pobles en la mesura en què els ajuntaments tinguin força per a fer-ho. Sí. Bocairent viu un cap de setmana ple de paraules, d'històries i de vida compartida al voltant dels llibres. Els lectors s'han retrobat amb autores i autors de casa, novetats, han omplit bosses i cors de noves lectures. La Fira del Llibre ha tornat a recordar que llegir és viure moltes vides alhora i que la cultura ens fa créixer teixint ponts entre generacions, pobles i somnis. I s'ha acabat!